Oi, d'on veniu tan graciosos tots? Veniu de Pasqua? Amb la flor al cap, que pascueres! Primer este costat, que la volta piscina, després venim per allà. Corregueu, aneu allà a la muntanya aquella... Molt bé. I tot. Bueno, m'ha alegrat. Falta el Daniel. I els cotxes. Hi haurà que fer alguna cosa. Blai, fes-me fotos boniques que jo soc en configura i m'estic esperant. M'estic esperant. Lo que no sé és per què porta la càmera. Nosaltres esperem a recórrer tot i després la fem al puesto. Jo me la faria a la piscina, mos correm tots a la piscina. A la casa darrere. Don't you know, it is getting hard, hard. I need secrets to be a part of me. Don't you know, it is getting hard. Corre, corre. A ver qué sale. Qué chula. Una foto. Sí. Don't you know, it is getting hard. I need secrets to be a part of me. I need heart I need heart. Este igual, Javier, trau bar. No, el que tinga, que trau. Ai. Aixina, alçant. Aixina. Em falta dir què passa, Tete. Oye, Tete. Brutal. M'aturi al límit. On està? Susto! Don't you know, it is getting hard. I need secrets to be a part of me. Están esperando que se mueva. Seguramente Evo, podríem fer-me una foto aquí. Evo Querone. Jo voldria fer-me una muntanya. Pròxim dia ens direm peix. Oh, sí, ahí. Sí, és que és com això.
time lapse.